Benedictine. Avui estem en conversió. Quin és el sentiment final de Poble Sec? Poble Sequí? Poble Sequí i Poble Sequina. Imagina't, és impossible. Així que avui hem pensat que ja no farem el gest aquest del GTBC, ja no estalviarem. I aquesta cançó que normalment serveix per retre homenatge a la gent local, avui, com que tots som de la capital que l'alcaldessa, avui servirà per retre homenatge a aquesta gira de gairebé 100 concerts que hem fet. Estem molt contents. És molt temps. Moltes gràcies. Una abraçada molt forta. Els col·lectors de fet avui que ens són més bé. Vull posar dins la manera i esperar que ell algú xivi els naps i cebes i el meu cor. Escolteu quina receta, escolteu quin cos
aquí per sempre. No penso sortir mai més de dins d'aquesta manera que més dic i és aliment. Pues m'estaré aquí per sempre. No penso sortir mai més. Sembla el lloc d'abans de néixer i és el lloc que lluny. Perquè si penso el que m'espera